L'obra, al llarg dinar de Nadal, es presenta a Atrium Viladecans. No sé pas què diria el teu pare. Amb una posada en escena sòbria, aquesta obra ens convida a transitar pels canvis de costums i hàbits que va patir la societat americana benestant entre el segle XIX i XX. Per aconseguir-ho, es comprimeix el pas del temps al voltant d'un dinar de Nadal i s'hi mostra l'avenç de tres generacions de la família Ballard. L'obra, a part de parlar del pas del temps, parla de com, eh, de com aquest pas del temps i el canvi generacional i les tensions que hi puguin haver familiars, etc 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 afecten a la vida de les persones. Llavors, d'alguna manera fa un, una, una espècie de, de zoom a la inversa, eh, allunyant-se eh, molt i accelerant el temps. Aquest ritme de l'obra provoca un intens treball en els actors. Les emocions dels seus personatges han també d'accelerar-se i adaptar-se a aquest temps artificial que proposa l'obra. Aquest espectacle va ser escrit pel novel·lista i dramaturg Thornton Wilder l'any 1931.